Per nosaltres avui és un dia important per Esquerra Independentista. És el dia que, després de molts mesos de treball, presentem el projecte polític que defensarem en el proper Congrés Nacional d'Esquerra i que volem que sigui votat de forma majoritària en el si del Congrés Nacional i, per tant, que Esquerra adopti un nou rumb, una nova estratègia, uns nous objectius que ens rellancin a connectar amb l'independentisme que està creixent a la nostra societat. I també és el dia que presentem l'equip humà per dirigir Esquerra en els propers 4 anys, un equip humà que demanarà la confiança dels 10.000 militants d'Esquerra Republicana a Catalunya per tal de poder iniciar l'acompliment d'aquesta nova estratègia, d'aquests nous objectius, per aconseguir que Esquerra sigui l'esquerra majoritària que tots volem, l'esquerra de la llibertat. I la candidatura que avui presentem reflecteix el canvi que necessita el partit. Un canvi d'estratègia, apostant per l'ambició política i per un full de ruta clar, seriós i pautat cap a la independència, un canvi d'equips de direcció amb gent nova i molt preparada per rellançar el partit perquè torni a connectar amb l'independentisme en creixement i un canvi de model de partit, amb primàries, amb limitació de mandats i l'aposta per un partit obert que sigui capaç d'aglutinar el millor de la societat catalana. El primer canvi que presentem és el canvi d'estratègia política. De res serviria canviar equips si aquests equips no estiguessin al servei d'una nova proposta política, d'uns nous objectius, d'un nou horitzó nacional que permeti que l'independentisme connecti de nou amb tot aquest sobiranisme creixent a la nostra societat. Això ha portat a que Catalunya hagi retrocedit de la primera a la 9ª posició, per darrere de Melilla amb renda familiar, que cada català sigui espoliat en 3.000 euros l'any i que l'ús social del català estigui retrocedint en molts àmbits. Ja n'hi ha prou, diem des d'Esquerra Independentista. Cal un nou objectiu nacional, la convocatòria d'un referèndum d'independència per a l'any 2014. L'independentisme ha de difondre un full de ruta seriós, pautat i clar per convocar el referèndum d'independència l'any 2014. I això passa per exigir ambició programàtica al govern d'entesa, millorant aquest acord, i per condicionar el proper govern, el 2010, el concert econòmic, el dret de decidir amb una llei de referèndums i una nova llei de política lingüística. Hem estat 30 anys també practicant el pes al cou amb Madrid, 30 anys negociant a la baixa amb Espanya. Esquerra Independentista proposem una nova estratègia per fer majoritaris l'independentisme i Esquerra Republicana a Catalunya, ambició al govern d'entesa i exercir el dret de decidir. Si l'Estat es nega a cedir, nosaltres també. Nosaltres apostem perquè hi hagi una democràcia catalana que s'exerceixi i que sigui respectada pel govern espanyol, sigui del color que sigui. Hem d'anar a una nova estratègia basada en el respecte al dret de decidir, amb la convocatòria de consultes populars i amb governs que es comprometin amb la voluntat del poble de Catalunya. Proposem, per tant, pel proper govern de la Generalitat, un acord democràtic català que es concretaria amb la unió de totes les forces polítiques catalanistes que es comprometin a respectar la voluntat i els interessos del poble de Catalunya, que defensi davant d'Espanya el concert econòmic, la llei de referèndums o el traspàs de ports i aeroports. I si Espanya no cedeix, que es comprometi a convocar consultes populars i preguntar la ciutadania. Cal tornar a connectar, ser el referent i créixer amb el moviment sobiranista i progressista que està en expansió. En aquest sentit plantegem un nou model de partit, l'esquerra majoritària, l'esquerra de la llibertat. Volem un partit que sigui plural, obert de bat a bat a tota la societat catalana. I per aconseguir-ho volem impulsar, volem que es concreti la separació de càrrecs de partit i de govern, perquè hi hagi una direcció de partit no subordinada al dia a dia d'un govern i que pugui aplicar i desenvolupar aquest full de ruta cap a la independència. Volem un partit que sigui també federal, en la mesura que volem que així ho siguin els països catalans, amb més recursos econòmics per al territori. Volem un partit que s'expressi amb radicalitat democràtica i que prengui les decisions amb aquest esperit. El Partit Republicà del segle XXI, nosaltres l'anomenem, que es comprometi a organitzar referèndums interns, primàries transparents o a especificar limitacions als mandats. Un partit, en definitiva, fort, sòlid, amb més importància per a les sectorials, amb més formació, amb més instruments per la lluita del dia a dia. Avui teniu en aquesta mesa i amb totes les persones que ens acompanyen al darrere
aquest partit que volem obert, aquest partit fort, aquest partit participatiu. Vull presentar-vos els equips amb el que ens presentarem al proper Congrés Nacional d'Esquerra, perquè tenim molt clar que quan es voti la candidatura a la presidència i a la secretaria general del partit, no només es vota una persona que es presenta a la presidència del partit o una persona que es presenta a la secretaria general del partit. El que es vota és una direcció política àmplia, col·legiada, solidària entre els seus membres i que tots ells tenen la mateixa responsabilitat, encara que en diferents àmbits, per tirar endavant aquest projecte polític col·lectiu. I per tant nosaltres volem que la militància conegui quin és aquest equip de direcció que posteriorment s'escollirà en el Congrés Nacional una vegada ja s'hagin efectuat les primàries corresponents d'elecció de secretari general i president del partit.